S'ha fet esperar fins a la 5a jornada, però el juvenil ha pogut signar, per fi, la primera victòria de la temporada després de buscar-la amb molta insistència. Els cervesers han sabut estar concentrats en totes les fases del partit per acabar emportant-se un duel força igualat que no s'ha decidit fins al tram final. El Cornellà ha dibuixat un plantejament combatiu que ha dificultat que els locals trobessin superioritats amb la pilota en joc i que s'ha traslladat a la gespa en un maig amb poques ocasions de gol. Izan ha refusat un primer intent dels visitants abans que els de Luis García inauguressin el marcador a la mitja hora de joc. El Mansa ha llegit la desmarcada a l'espai de Júnior i l'ha assistit amb precisió perquè aquest superés la sortida del porter i definís escurat amb la cama esquerra per fer pujar el primer gol a l'electrònic. El conjunt del Baix Llobregat ha comptat amb dues oportunitats per empatar i ha tingut èxit en la segona, que igualava el partit, abans d'arribar al descans. Izan ha tornat a negar-li el gol al conjunt verd i blanc amb una aturada brillant amb els peus, però no ha pogut fer res per evitar l'1-1 en una jugada trenada dels visitants que ha acabat finalitzant el lateral pol amb una rematada de primeres a l'àrea petita. La Dama ha generat més perill al segon temps i, fruit de la seva persistència, ha pogut desfer l'empat amb aquest gran gol de Llerai que ha caçat el refús d'un córner per afusellar els visitants i fer un pas de gegant per aconseguir la victòria. Els vermells necessitaven sumar els 3 punts i sabien que el primer a marcar tindria el camí molt fàcil per assegurar el botí. Amb el 2-1 el partit s'ha obert i els de Luis García han atacat per marcar el tercer. A l'altra àrea, però, Izan encara ha tingut temps de fer una última aturada i evitar l'ensurt d'un Cornellà que ha vist com el Mansa es fabricava 2 ocasions que no han acabat en gol per poc. En la segona acció, una jugada personal arrencant des de banda dreta ha anat superant rivals i ha colpejat tan ajustat que la pilota ha topat amb el pal i ha estat a res d'entrar. Finalment, al temps afegit, Alio ha executat la sentència amb un golaç de folla seca des del balcó de l'àrea que ha deixat tots els espectadors del Municipal d'Horta embadalits. Sí, muy feliz por los jugadores, sobre todo porque creo que la merecían bastante antes, han trabajado muy bien durante todo este tiempo, hemos competido muy bien en campos súper complicados que hemos merecido más y bueno, hay veces que tarda en llegar, pero cuando llega la disfrutas mucho más. Lo que sí hemos hecho muy bien es que no hemos parado de echar gasolina al tanque para que el equipo consiguiera esta victoria, que creo que es muy merecida. Es cierto que el primer tiempo ellos nos plantean un partido de muchísima igualdad en todo el campo, donde debíamos haber saltado esa primera presión buscando más al punta, que ha sido lo que hemos hecho en segundo tiempo. Hemos tenido alguna pérdida en el primer tiempo, pero sin peligro, creo, del rival. Ha sido un partido muy igualado, principalmente en la primera parte. Sí creo que en la segunda parte hemos dado un paso adelante importante. Los cambios nos han aportado una barbaridad, hemos empezado a saltar esa primera presión cuando ellos igualaban, nos hemos hecho fuertes en ese balón y a partir de ahí hemos empezado a construir, hemos tenido las situaciones más claras del partido. Contextualizando que para nosotros era un partido muy importante y vital porque era jornada 5 y no habíamos ganado aún, y vuelvo a repetir, esta victoria es por ellos, por su trabajo, sobre todo porque lo han merecido y porque esa ansia de ganar, pues bueno, te lleva a veces a ese partido de ida y vuelta, pero sinceramente creo que estoy muy satisfecho, muy orgulloso del equipo que tengo, como dije semanas anteriores. Feliz por ellos porque al final uno trabaja para que ellos sigan evolucionando, lo están haciendo y solo nos queda seguir. Esto es disfrutarlo hoy, mañana ya nos toca preparar semana que viene porque ya sabéis que yo lo veo así, però sobretot contento por ellos, se lo merece més que nadie. Doncs bé, jo crec que ha sigut un partit on nosaltres hem estat molt bé. Certament amb els partits que hem vist, que són tots els partits de l'Adam fins ara, crec que ha sigut el partit on han generat menys ocasions de gol i és un equip a més que està acostumat, fins i tot amb equips forts com Barça o Espanyol, tenir fases del partit en la qual sotmeten el rival i crec que nosaltres no hi ha hagut cap fase en aquest sentit. Hem estat, jo crec que molt bé, alternant pressions altes i juntant una mica. A la primera part, a més, hem generat, fins i tot he pogut penalitzar alguna recuperació de pilota i sortida ràpida, i fins i tot en pilota també he tingut fases on hem dominat. Per tant, jo crec que el marcador no reflexa el que s'ha donat, però ja sabem com funciona. Al final, el 0-2 en aquesta jugada, el 2-0, perdona, amb aquesta jugada del 2-1, amb el córner, porta que els últims 10 minuts el partit s'obri.
i en alguna d'aquestes et pot arribar la sentència. Abans hem tingut també minuts, els últims que hem ficat a l'Adam a la seva àrea, no hem estat encertats i no hem tingut la paciència, potser també la precipitació ens ha arribat i per tant, al final 3-1 anecdòtic, pero bueno, un partido igualado que se ha cantat per detalls com sempre y felicitats a l'Adam. Bueno, primero de todo muy contento por todo el equipo porque cuesta mucho de llegar a la primera victoria siempre. Aún no la habíamos conseguido y sabemos que va a costar, pero bueno, el partido desde el principio ha sido muy disputado, contra un rival directo, sabíamos que iba a ser muy duro en disputas, sabíamos la importancia de ganar todas las disputas y todas las segundas jugadas. Y bueno, al final la primera parte nos hemos ido 1-1 y al final la estrategia que nos había perjudicado las otras jornadas hoy nos ha beneficiado y ha dado fruto a todo el trabajo de todo el año que llevamos haciendo y bueno, por fin ha llegado la primera y esperemos que siga así todo el año. Victòria vital pel juvenil a Cerveser, que agafa aire i escala posicions a la taula abans de visitar l'exigent camp del Zaragoza diumenge que ve.